El Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet ha obert avui el termini per inscriure's a la propera convocatòria de cursos de català per adults. Les classes començaran el 4 d'abril i finalitzaran el juny. Són cursos que presenten un ampli ventall de nivells, des dels inicials i bàsics, adreçats a aquelles persones que no tenen cap noció del català, fins als cursos de perfeccionament i nivell superior. Les inscripcions ja han començat. Els alumnes fan els tràmits necessaris i, si cal, fan una prova d'anivellament per fixar el curs més adient. El perfil dels alumnes és divers, però hi ha trets comuns. También para hablar con personas de aquí, poder desenvolverme un poco mejor y en el trabajo, porque siempre, como estamos en Cataluña, pues siempre te piden el catalán como uno de los idiomas imprescindibles. Yo soy argentina y me vengo a vivir aquí, así que considero que es necesario y que es una mica también como un esfuerzo de adaptación, ¿no? Yo soy de un país donde el país es bilingüe, soy de Paraguay. También es importante para integrarte socialmente, es muy importante hablar el idioma donde estás residiendo. La majoria dels cursos serà de 45 hores i n'hi haurà de caràcter presencial i d'altres que també es podran fer online, sempre amb l'acompanyament d'un tutor. Les classes començaran el 4 d'abril i es duran a terme al Centre de Normalització i a d'altres equipaments públics. Si algú vol estudiar català, actualment té cursos a tots els barris de la ciutat. La idea és oferir tant cursos com activitats quilòmetre zero al màxim possible. És a dir, que tothom tingui molt a l'abast la possibilitat d'estudiar català a la ciutat de l'Hospitalet. El preu dels cursos de català és prou assequible, però tot i així també hi ha descomptes per a pensionistes, persones en situació d'atur o de famílies nombroses.